I jo el primer que vull dir és que jo continuo reivindicant la tasca del govern d'esquerres i a més que estic convençut i estic segur que amb el temps s'està revaloritzant la tasca que va fer el govern d'esquerres. Aquest va ser un dels termes controvertits. Jo crec que de tot això, diguem-ne, com a qüestió positiva, com una de les positives que ha quedat, és que són possibles dues polítiques de seguretat, és a dir, les càmeres en la videovigilància, el comitè d'ètica, la lluita contra la violència masclista, el Consell de Participació, que han estat dos anys que jo qualificaria de bienni negre de la seguretat a Catalunya. En aquests moments sembla que algunes coses es reprenen i per tant que està sobre la taula la necessitat o la possibilitat o la imatge de que és possible fer una política de seguretat progressista que espero que es faci. Aquest govern dels millors no funciona, es produeix les manifestacions tant de l'11 de setembre, del 10 de juliol primer i de l'11 de setembre i el Mas, que havia cridat a la manifestació pel pacte fiscal, de forma instrumental i electoralista convoca unes eleccions anticipades intentant aprofitar el tsunami que signifiquen les manifestacions d'aquí amb el lema, amb el missatge de que necessita una majoria excepcional per iniciar un procés de transició. El perd. Jo crec que hagués hagut de dimitir. Com no és habitual en els partits, hem fet un bon relleu. Com no és habitual, hem fet un bon relleu. Ha estat fàcil, ha estat natural, no hi ha hagut cap mena de problema. El Joan Herrera ho ha fet molt bé, no només políticament, sinó personalment. I en aquests moments, a més tenim la Dolors com a copresidentes. No? Són dues persones joves, com a mínim molt joves per mi, que tenen ja una gran experiència política i que són una garantia de que en definitiva portaran iniciativa a un bon port. No? Hem dit moltes vegades que la Catalunya del segle XX no es pot escriure sense el suc, que la història de la Catalunya del segle XX no es pot escriure sense el suc. Jo estic convençut que la història de la Catalunya del segle XXI sense vosaltres no es podrà escriure. Res més i moltes gràcies. Només advertir-vos que és possible que ara comencin les desqualificacions contra la mobilització. No hi ha res més barroer del que hem sentit en els darrers dies que algú es permeti dir que comparar precisament l'activisme amb el carrer amb el nazisme. És no només deplorable, sinó allò que demostra pel que hem de lluitar i que hem de combatre.